A partir d'ara, els ciutadans ja poden visitar la ruta de la Mà d'Esplugues, un recorregut turístic pel nucli històric de la ciutat que permet recórrer en pràcticament una hora i a través de 16 punts els llocs més emblemàtics de la ciutat i conèixer el seu passat ceramista i modernista. Aquests havien esdevingut paisatges característics de la nostra població i hem pensat que era molt important tornar a donar el paper rellevant que aquests punts havien tingut en la nostra història i que ara han de tornar a tenir per poder-nos explicar precisament aquest passat i aquesta història. De les visitats que tenim a Esplugues, que moltes vegades són de negoci, diguem-ne, perquè estem al costat de Barcelona, o fins i tot d'esportiu, hem tingut molta gent que ve a Esplugues a fer les pernoctacions, doncs també tinguin una oportunitat de conèixer la ciutat a través d'un producte més turístic i més esportiu. Com a novetat, cada punt d'informació porta incorporat un codi QR que fa possible l'ampliació de continguts i la visió d'imatges històriques o actuals. Hi ha una sèrie d'informació per a aquella gent que encara vol conèixer més, vol aprofundir, vol obtenir més detalls, ho pot fer mitjançant aquests codis QR. A més, els codis QR permeten descarregar al telèfon mòbil una audioguia en català, castellà o anglès.